en aquest convenciment de tots els ajuntaments que teníem que fer de l'11 de novembre una gran mobilització. Llavors tot això aquí va esdevindre aquesta gran manifestació de 920 alcaldes que vam anar al Cap i Casal de Catalunya, a l'Ajuntament de Barcelona, per fer aquest acte que vam desenvolupar dintre del pati de la Generalitat. Jo crec que una de les branques que té que ser més activa en aquesta petició, ja sé que hi ha un Parlament de Catalunya que és plenament sobirà i que és d'allà on emana la sobirania del nostre poble, però el municipalisme també té que jugar, com hi ha jugat a tota la constant història de Catalunya, la història moderna de Catalunya, i té que jugar també un paper, jo diria que molt important, no? Perquè l'administració més pròxima amb els ciutadans, per la nostra història també, pensem-la en comunitat, que era més aviat en comunitat d'ajuntaments i de diputacions. Després, el 14 d'abril és que eren unes eleccions municipals que ens porta aquí el canvi de règim, l'evolució de la monarquia i la recuperació de la Generalitat. Estem intentant fer un manifest entre tots, que estiguem conforme tots i que des de la diversitat es pugui aprovar, recordant el manifest aquell que quan es va constituir aquesta última legislatura, la primera sessió plenària, vam fer un manifest a favor de la sobirania i del dret a decidir del nostre país, que va va tindre 102 vots a favor. Doncs també procurarem que fem un manifest que sigui l'aglutinant de la prioritat de les coalicions en les pròximes eleccions i que en la primera sessió plenària que fem puguem fer aquest manifest dels pobles, viles i ciutats de Catalunya reclamant i continuant el procés cap a la plena sobirania i la possibilitat que puguem decidir per nosaltres mateixos el futur del nostre país.